Moro i governe des d'ací dalt, des del meu castell. Així tot ho pago jo. La meva amiga Rita sempre me diu: oye, ¿qué no me convidarás a tu pueblo? Diu, chica, que tú no saps que així no fa caloret, així fa una calor de collons. Què voleu? Un arbre de Nadal nou cada any? No hi ha problema. Això ho pago jo. Què voleu? Un gran prix bitxos? Això també ho pago jo. Què? Mireu, quin homenatge més bonic he fet al dolç més bo del nostre poble, la coca Cristina. Ai, perdoneu, però és que m'emociona i tot. Ai, ara, això també ho pago jo. Cuidao. L'altre dia ve i me diu: escolta, no creus que això quan creixca sembrarà la selva? Diu, guai, i lo bonico que està, che? Això per Nadal, una corbella cada un i arreglar, que això també ho pago jo.